El turisme es recupera, les ganes de vacances no falten, però viatjar és un luxe que moltes famílies no poden permetre's. Enguany anem a pagar gastos i ens quedem en casa. Este año no tocan. Les últimes xifres apunten que vora un 35% de la població no pot anar-se'n de vacances este any. És la realitat de la gent amb menys recursos, una situació complexa i que pot generar frustració. Una de les coses que podem fer per a no entrar en aquesta frustració és evitar la comparació. L'esport, la meditació o la lectura també poden ajudar. Aprofitar moments en família, d'oci, per a centrar-nos en nosaltres mateixos, potenciant activitats noves, com una afició o qualsevol qüestió que estigui al nostre abast, no? Vindre a la platja, piscina, potser algun dia anar de senderisme també. Museus, acampades o activitats organitzades per ajuntaments o barris són algunes alternatives per a unes vacances de baix cost. I pensar que no tot dura per a sempre, insistisc, perquè això també ens allibera. Tot té un límit, siga bo i siga ruïn, és així en la vida. Este año no, pero ya estamos pensando para el año que viene. Altra circumstància que es dona el mes de juny